quina satisfacció. Me cago en lo yombrigo del nen Jesús. Puto escarba patatero. Ara hauré de tornar a solfatar tot lo tros. Bravo! Molt bé, senyor! Molt bé! Ja n'hi ha prou, home, no piquis tan fort. Acabeu de veure la típica escena del pagès treballant la terra. Abans, per aconseguir hortalisses i fruites, doncs, bueno, havies de conrear. Com? O sigui, els enciams no naixien amb bosses de plàstic? Què va? Burro! És el teu nòvio? I per què ja no hi ha pagesos? Es van extingir pels preus de mercat. A veure, perquè us en feu una idea. Abans, produir un quilo de préssecs era menys rendible que fer gin en català. Ostres, quina pudor, no? Sí. Diu, aquesta olor putrefacta que noteu és la de l'ingredient bàsic per fer créixer els aliments. Tachan! L'adob. Respira, respira, que fa salut, això, home! Però si això és de bon espant. Calla't, desgraciat! Bueno, si vol anar passant cap a la següent sala... Sí, gràcies. Sí, bueno. Sí, per aquí, ja podem passar ja. Per aquí, per favor. Molt bé. Doncs el que explicava, amb la desaparició de la pagesia, també van desaparèixer les fruites. Però per sort, en aquell museu tenim una relíquia. Som uns afortunats, eh? Atenció! Cha-chan! ¡Hola, el logo d'Apple! No, però què dices, loca? No, home, no! Això era una poma. Sí, originàriament sortien dels arbres i eren un aliment molt consumit entre la població. Actualment, és una peça de col·leccionista molt valuosa, eh? Sí. Bueno, sí, és tan valuosa perquè està mossegada. Què passa, que tu no t'has deixat mai el tàper a casa o què, guapa? A veure, a veure. Diu que això sortia d'un arbre i que es podia menjar. Això no s'ho creu ningú, s'ho està inventant. Que tu ets imbècil, el que et passa. Tot el que dic és cert. A més, va servir per molts descobriments científics. Ah, sí? Com, per exemple? La gravetat. Opa! Si em volen seguir, sisplau. Molt bé! Per aquí, valientes! Manu! Aquí tenim tot d'estris que es feien servir a la pagesia, eh? Nyac, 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 nyac! Al principi es va intentar trobar sortides imaginatives, doncs, per fer-lo servir en d'altres oficis, com, per exemple, la perruqueria, eh? Va, qui es vol tallar el cabell, va! Va! No. Que és el valiente! Tu, que portes una tofa que sembla que portis un mapatge dissecat! Vinga, va, passa cap aquí! Va! Sí, home, sí! Bueno, en un primer moment, aquest tipus d'iniciatives van tenir molt bona rebuda. Però amb el temps, doncs, bueno, es van desestimar després que hi haguessin 4 amputacions. Cinc! Si alguna cosa bona va tenir la desaparició del camp, va ser la desaparició dels pixapins. Bueno, eren gent de ciutat, aparentment normal, que quan arribaven al camp patien una metamorfosi sorprenent. Es convertien en gilipolles. Els seus grans clàssics eren... Que maco! Que fort! I ho tenim al costat de casa! Sí. Que bé que ho fan aquests actors! Estava ple. Salva'ns! Una cosa? Salva'ns! Salva'ns! Aquí no hi ha de caber, va! Vayan pasando, circulen! Circulen! Molt bé, doncs gràcies per la visita, eh? Molt bé. Escolti, torna a fer pudor una altra vegada. Sí, sí, això són els obsequis que els he preparat, eh? Una mica d'adob per cadascú, perquè el puguin plantar a casa, eh? Però si torna a ser per a hispan. Sí, si poden anar passant, sisplau. Sí, al fons a la dreta, aquí. Estàs acomiadat, fill de puta!